Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència. El propòsit d'aquesta trobada, d'aquesta conferència en el dia d'avui, és escoltar diferents punts de vista que tots ells convergeixen en un leitmotiv que són els fets del dia 1 d'octubre del 2017. Des d'aquest punt de vista tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb Jean-Marc Sagarra, que és el director, entre moltes altres coses, de l'Institut Martí Franquès, i en aquesta condició i com a ciutadà va tenir un rol important en fets que tots més o menys podem tenir coneixement, que es van desenvolupar en aquesta ciutat el dia assenyalat, el dia 1 d'octubre. També comptem amb nosaltres amb el Jordi Palau. Jordi Palau és un advocat, és una persona que té una experiència importantíssima en la seva intervenció, la mediació en conflictes internacionals, i que des del seu punt de vista i l'elaboració per part d'Irídia d'un informe que està en curs sobre els fets que van succeir l'1 d'octubre, la utilització de la violència institucional i, en definitiva, l'actuació de l'Estat davant de l'exercici pacífic de drets polítics per part dels ciutadans, ens pot aportar, dic, llum també al respecte. I també tenim el Ramon Maria Sanz Ballart, des d'un punt de vista potser més del compromís política amb una determinada manera d'entendre la relació entre Catalunya i Estat, des de Juristes per la República, ens aportarà també quina és la seva percepció. Vull que quedi clar, perquè és important que així sigui, que el propòsit d'aquesta conferència no és desenvolupar cap fília o fòbia sobre cap de les possibles ideologies que convergeixin en matèria d'independència sí, independència no. Aquí el que es tracta és d'abordar, des del punt de vista dels drets humans, com és possible que la violència institucionalitzada actuï en repressió de l'exercici per part de ciutadans lliures de les seves opcions polítiques de manera pacífica. La proporcionalitat, la justificació de l'actuació de l'Estat és l'objecte essencial d'aquesta conferència, sense perjudici que evidentment està tan relacionada amb la qüestió política de fons que poden sorgir aspectes que siguin molt connectats. Dit això, voldria fer una aportació addicional que és notablement secundària a totes les que es faran a partir d'ara, però que en la meva condició de president de la secció de drets humans d'aquest col·legi no puc deixar de fer, i és la següent. La veritat és que sobre els drets humans es poden fer moltes conferències, però el que val és l'exercici real i la defensa dels drets humans que realitza sobre el carrer per part d'activistes. En aquest sentit, em mereix, no només per un cert coneixement personal, sinó també per la constatació més o menys pública, per tots els que estiguem al plaer de ser ciutadans d'aquesta ciutat, em mereix un especial reconeixement a la figura de Jean-Marc Sagarra, perquè ell, des del seu activisme i des del seu compromís amb la defensa, amb el seu enteniment del que és la llibertat dels ciutadans, va participar en una manera digna i honorable en la defensa del que ell considerava que era just, i va tenir una confrontació directa amb aquesta actuació de l'Estat amb l'exercici que consideraven que tenien que realitzar d'aquesta violència institucional de la que tenen el monopoli. De ben segur, el Jordi Palau també moltes coses a dir respecte a la seva experiència internacional i la implicació i transcendència dels seus fets, però volia fer aquest apunt específic en relació amb el Jean-Marc perquè em sembla particularment destacable, donat que només tinc el plaer de conèixer-lo personalment. Ell, ben segur, ho negarà, però en tot cas aquest reconeixement entenc que és just i equitatiu. Dit això, el que volia dir també és el següent. En el dia d'avui s'està presentant a l'Ajuntament de Tarragona un màster sobre el sistema penal internacional. És un màster que es fa i en el que s'apunten les persones que volen seguir i tenir una formació en el sistema penal internacional. S'està fent una presentació pública d'aquest sistema. I acudeixen el president del CICAC i acudeix també el president de la Comissió de Drets Humans del CICAC i a més també hi acudeix el degà d'aquest col·legi d'advocats, que ha tingut l'enorme consideració de facilitar tot allò que ha estat necessari per tal que es pugui desenvolupar aquesta conferència, evidentment.
Succeeix, però, que aquesta Comissió de Drets Humans, i crec que val la pena deixar constància, va proposar en el seu dia, en la seu del CICAC, concretament en la seu de la Comissió de Drets Humans del CICAC, que el CICAC es personés com a acusació popular en l'assumpte conegut per tots com el Tarajal, en el que 14 immigrants van morir després de rebre un donada, si se'm permet l'expressió, de pilotes de goma, en el que alguns dels cossos presentaven fractures, traumatismes cranioencefàlics, precisament per l'impacte de les boles. La resposta que va donar en el seu dia el CICAC, el Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya, presidit per Carles Macrach, i en l'àmbit de la seva Comissió de Drets Humans pel senyor Oriol Rusca, va ser que no era procedent personar-nos com a acusació popular perquè els fets ocorreguts al Tarajal excedien l'àmbit territorial del CICAC. Per aquest motiu jo considero que precisament, donat que els fets que van succeir a Tarragona el dia 1 d'octubre del 2017 estan justament dintre de l'àmbit territorial del CICAC, trobo que en lloc del president del CICAC i en lloc del president del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya i de la seva Comissió de Drets Humans, ara mateix, en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Tarragona, presentant un màster sobre sistema de justícia internacional, és manifestament equivocat. Em dóna la sensació que en lloc que ens ocupa ara aquesta tarima és molt més adequat perquè difícil defensar els drets humans internacionals si no tenim el compromís de defensar-los a la plaça Imperial Tàrrega. I per tant, voldria només deixar constància d'aquest fet i voldria agrair a totes les persones que s'han compromès en tots els aspectes per dur a terme aquesta xerrada i agrair especialment al Col·legi d'Advocats de Tarragona les facilitats posades en tots els aspectes. I poca cosa més. Dit això, dono la paraula al Jan Marc. Moltes gràcies.